Molt bé, com esteu? Bé? Fem una cosa, comencem caminant per l'espai, d'acord? Intentem observar una mica el que hi ha. Ja ens anem creuant, però des d'aquí, 3, 2, 1, comencem a caminar. Caminamos por el espacio. Vamos observando a las personas que están dentro del grupo. We walk through the space. Eso es. Molt bé. Bueno, soc la Maria Ferrer, directora artística del projecte Moving, que és un projecte de creació i acollida a través de la dansa, que es desenvolupa al barri del Poble Sec, amb el pla d'acollida de Poble Sec per tothom i després altres vincles que anem generant. Projecte guanyador dels Premis d'Ensacà de projecte social i, bueno, al fin i al cabo, un projecte per joves, de benvinguda, d'acollida i vinculat a la creació i la dansa. Traços va començar amb una proposta per part del Museu Nacional i de Transductors de treballar, fer com una acció participativa a algunes de les sales del museu. A mi m'agrada treballar, o sigui, no tant amb el que jo vull fer, de fer una visita i escollir jo les obres, sinó el que vam fer va ser el següent, que van venir amb tots els joves, amb alguns, i es van escollir, ells i elles van escollir les obres que els hi cridaven l'atenció, que els hi despertaven d'alguna manera alguna cosa que després portar a l'estudi per començar a treballar. Llavors vam fer aquesta primera etapa, vam anar visitant la sala d'art modern i es van escollir 3 obres, una és Possessió de Néstor, El retablo del amor i Perseguint la il·lusió. Llavors, un cop ja tenien aquestes obres, vam anar a l'estudi, vam estar treballant amb diverses pautes que, de fet, ells van fer com una entrada, descripció, anàlisis d'aquestes obres i un cop, i a partir d'aquestes imatges que es generaven, a partir d'aquestes idees, a partir d'aquestes emocions, van començar a treballar a través del cos. I hem estat treballant molt a partir de la improvisació amb pautes. I una mica el treball que hem vist avui aquí al MENAC ha sigut com fer amb el públic, amb els participants, el treball que nosaltres hem estat fent des d'aquesta visita, perquè hem començat amb una visita de les obres, després hem fet un taller on primer hem escalfat, ens hem celebrat corporalment aquí a la sala de la cúpula i després sí que hem treballat improvisacions a través de les pautes que els propis joves han fet, han estat treballant per les seves improvisacions. I després el que hem fet és una improvisació col·lectiva amb els participants i ja per acabar les petites performances, aquestes micropeces de Perseguint la il·lusió, El retablo del amor i Possessió, que cadascú ha escollit algunes i s'ha generat aquí un espai de mostra d'aquest treball. En part coreografiat, molta improvisació també.
Apropeu-vos més. Va. I ens aturem. Val. No sé si algú s'atreveix a dir alguna cosa. Així. Com es diu vostè? Santiago. Santiago. El Santiago diu, no?, que aquesta escultura l'està tocant bastant, no?, per dins. Quin tipus d'emoció li desperta? Relax. Relax. Això és molt interessant. No sé si els Moving heu treballat això en plan relax. Tu has treballat aquesta peça, eh? Sí. I l'has treballat en modo relax? No. No exactament. Com l'has treballat? Deseo de alcanzar algo, de conseguir algo, de alcanzarlo. Luego ya leyendo de lo que era la obra. Y este gesto, ¿no?, tan, diría, fuerte, radical, ¿no?, del artista que la intenta atrapar y no puede. Parece que intente coger incluso la flor, ¿no?, de esta inspiración. Vamos a ver otra, muy diferente, aunque también es simbolista, es decir, no representa una realidad, sino que representa una emoción, un sentimiento. Acercaos un poquito más. Sí. Ostras, yo lo veía diferente. La muerte de Yo Santiago. también, sí, sí. Por el gesto de la cabeza, ¿no?, que está como desfallecido. A mí me transmite pasión. Dime, recuérdame tu nombre. Jersey. Jersey. Pasión. Sí, como una entrega. No sé, Entrega. De un cuerpo a otro. Entrega d'un cuerpo a otro, passió. 1911, 1912. Va viatjar a Londres, va viatjar a París, on va estar en contacte amb els artistes simbolistes. Val. Aquesta és la segona obra, Moving, i ara ens anem a veure la tercera. Now it's... Ya. ¿Qué? Podéis hablar todo el rato. Hablar, claro. ¿Qué tal? Pero después hablar. És una peça que es diu El retaule de l'amor. Uau, no?, el nom també, El retablo de l'amor. Una peça que parla de l'amor carnal, que parla de l'amor religiós també, dels diferents tipus d'amor. És com un mostrari, no?, qué maneras hay de querer, no? Fixeu-vos en el format, a què us recorda aquest format, aquest marc? Un tríptico? Un retablo. És una peça de mobiliari d'església, litúrgic, però la temàtica... Clar. Ojo, aquí no veiem ni a la Verge, ni a Crist, ni escenas de la Biblia, no. Y nos miran directamente. Si te fijas, si os fijáis en las miradas, estas miradas son... O sea, te penetran, o sea, son muy directas al espectador. Digues. A mi m'impacta molt el contrast entre la monja i la vídua, o sigui, és com... Wow, ¿qué está pasando aquí, no? En mi caso, por ejemplo, trabajé con mi compañero Jorma, que la obra que trabajamos fue Entrelazados. Lo que tratamos de esto es, nos basamos, como anécdota, nos basamos en una obra que es El ojo de Lucifer, que también es una pintura. Entonces, nos basamos en la fuerza, la intensidad, pero dentro de eso la delicadeza de la complicidad. Entonces, nos llevamos por muchos caminos dentro de lo que nos guiaron a nosotros fue... esta palabra que tiene mucha fuerza, entrelácense, siéntanlo, es lo que sentimos, por eso que estamos todo el rato súper como cuidando el uno del otro, muy metidos dentro de lo que es nuestro cuerpo mismo, pero también tocando el cuerpo del otro. Nosotros hemos estado somos el mismo grupo, pero nosotros nos hemos encaminado con otra obra, nos hemos basado, inspirado de otra obra, y esta es, las pautas eran observar, perseguir y como recorrer, ¿no? Hacer lo nuestro, eso que perseguíamos. En mi caso ha sido muy bonito porque he podido sentir esta empatía con el autor de la obra, he podido sentir lo que él quería transmitir de otra forma, que ha sido a través del movimiento y de mi experiencia, porque lo he llevado y lo he hecho como mío. Siempre es bonito volver. Ya anteriormente habíamos estado en el museo, pero creo que rompe esa frialdad que es, o como mencionaban, la rigidez que tiene el museo y lo lleva a algo más vivo. Para mí es algo muy moderno, algo muy diferente, que motiva mucho porque ya no solamente ves una escultura o una pieza de arte, sino conversas, te transmite una emoción que muchas veces esa emoción la puedes complementar o la puedes sentir con otra persona. Esa conexión que se tiene con el museo creo que está muy bonito porque anima un poco más a mirar desde otro punto de vista el arte dentro del museo.